La cançó es diu L'home de l'Isma. L'home de l'Eisman pica a la porta unes ofertes que no puc rebutjar. Fresca la gamba, fresca l'escamarla. Si em compro tres caixes, la quarta és de franc. I permeti'm, senyoret, i faig la comanda. La trobo tan maca, tan sofisticada. Quins vols de la caixa, quin sulfat, és longa i quin gat. Jo no el fio, no m'agrada el to, ara no tinc temps, compta amb les bessons. Sona el telèfon de matinada i és l'home de l'Eisman una altra vegada. I permeti'm, senyora, li faig la comanda. L'he trobat tan maca, tan apassionada. Quin barros de ratlles, quines dues de talles, quin verd és pam. Ara no ens coneixem molt tampoc, però estaria bé que amb el fred aquest que fa us hi deixo una miqueta, que és ben ruc. Tu-ru-tu-tu. Seguim, no?
públic que venia ahí. Deia el...